Continuem a Lliure Directe, continuem a Ràdio Clara, i és dimecres, i ja sabeu que és dimecres, arriba així la gent de CICOM per presentar-nos l'espai de València Clara i Transparent. I tenim ja amb nosaltres a José Ignacio. José Ignacio Pastor, bon dia. Hola, bon dia a totes i tots. Quant de temps sense escoltar-nos i sense interaccionar amb vosaltres. Iniciem avui la tercera temporada de València Clara i Transparent. Xuan, ja portem 35 programes i per la qual cosa vos oferim este espai per a donar a conèixer les vostres activitats. Canviem part de l'equip, us oferim estos programes, hem fet una crida a la ciutadania per a implicar-se en la realització d'aquest programa comunitari, esto estem un mitjà lliure i comunitari, i així com sempre organitza el projecte amb l'estreta col·laboració de Ràdio Clara. Tots els dimecres d'11 a 12. Ens tindreu aportant visibilitat a les organitzacions cíviques i socials valencianes. Contem amb un ample ventall de persones que aniran col·laborant amb diverses tasques del programa, com són, de moment han contestat a esta crida, totes elles sòcies d'ACICOM, com són Vicent Álvarez, sabeu que escriu els seus articles, Miguel Ángel Ferris, que és, en estos moments està en París i diu que qüestions internacionals, David Vidal, el petit editor, que, i també pues ens faltes tu per a sumar-te i esperem que també ho farà alumnat de periodisme i de comunicació audiovisual, en concret Juncal Concejo s'incorporarà ara en octubre, és de quart de periodisme, i faran les pràctiques curriculars aquí. Avui fem el programa Francesc Fenollós Eitén, que fa la píndola pel valencià, d'ACICOM i Tirant de Veu, i en l'estudi Manolo Tocha, al control, i jo mateix, José Ignacio Pastor, aquí al peu del canyó. Això és València Clara i Transparent, un programa d'ACICOM, Associació Ciutadania i Comunicació i Ràdio Clara, al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i de les persones que es preocupen i ocupen en millorar la societat. Iniciem la nova temporada amb temes de candent actualitat. Presentem el sumari. València, Clara i Transparent. Bueno, avui tindrem un programa molt apretat. Tindrem a Pilar Martínez, de Aliança per l'Emergència Climàtica de València, i Sergio Aires, que sabeu que ha sigut sempre col·laborador del programa, però Sergio ha donat positiu de Covid, sabeu que estava en d'una passada, i esperem poder connectar en ell també per telèfon. Sabeu que Sergio Aires Machado és de Joventut pel Clima de València i de més. Després tindrem convidades al col·lectiu per la sororitat, que ens van explicar des d'Albal com estan fent una iniciativa per brodar en favor de les víctimes de la violència masclista. Després tindrem a Plataforma Fora Túnel, que tindrem a dos representants de la plataforma, i a la vegada vindrà també la regidora de mobilitat del partit, que s'encarrega del Partit Socialista en l'oposició, però que és una experta, Maria Pérez, en temes de mobilitat i que coneix perfectament el projecte este que s'havia presentat i comptava en ajudes europees. I després tenim una presentació del Festival Cinema Ciutadà Compromès, que teníem el president d'ACICOM i director del festival, Juan Medina, també a casa con Covid. I l'agenda d'ACICOM habitual en totes les properes activitats que ens han aplegat, i finalitzarem en la píndola pel valencià d'ACICOM, realitzada per Tirant de Veu, i que parlarà de l'Aliança pel Català Digital, el reconeixement a Liceu Climent i la mort de Carme Junyent. Quasi res. I tot això ho vols clavar en una hora, no? En una hora, tot va ràpid, va ràpid. Aixina que, com sempre, te donem també l'oportunitat d'interaccionar, sabeu els telèfons, tenim el Telegram i el WhatsApp, 601-27-4474, i també fem ràdio i televisió participativa. T'animes a seguir-nos i dir la teua. Mos podeu sentir a la 104.4, com m'imagino que esteu fent, i també a través del streaming en directe en Facebook, Tirant Lliure i Directe. Anem allà. València Clara i Transparent. València Clara i Transparent. Avui xerrem amb... Bueno, pues xerrem amb Pilar Martínez. Pilar, bon dia. Gràcies per vindre. Pilar i Sergio venen a parlar-nos del que estan fent. Concretament una moguda per al dia 15, que és el divendres que ve, una manifestació
que en algo que ens atanyi a tots, que és el canvi climàtic, i en concret el lema és per la descarbonització. Conta-nos això, algo d'això, Pilar, i què feu? Tu vens de l'Aliança pel Clima, de l'Aliança per la Emergència Climàtica, i Sergio, bé, Sergio, no, ara sí, no sé si ens escoltaràs, i si no, ara veurem de control com te donen veu. Vinga, Pilar. Hola, bon dia. Pues, primer que tot, agrair-vos aquest espai per a donar veu a la manifestació que Joventut pel Clima està preparant per a, i l'Aliança per l'Emergència Climàtica estem preparant per a este divendres 15 de setembre a les 7 de la vesprada a l'Ajuntament de València. I serà un recorregut curt que aplegarà fins a la plaça de la Verge i vos convidem a totes a vindre. Que la raó per què estem organitzant aquesta moguda principalment és perquè el 20 de setembre a Nova York les Nacions Unides tenen una reunió per augmentar l'ambició de limitar el 1,5 graus de temperatura d'augment del planeta Terra. No? Actualment ja se sap que va anar més enllà perquè les emissions de CO2 actualment a l'atmosfera són molt elevades i per això estem fent aquesta manifestació, perquè no s'estan fent les accions corresponents per a aturar aquest augment de temperatura principalment. Com esteu d'optimistes? Perquè l'esperança no n'hi ha que perdre-la mai, no? Fins a no fa molt n'hi havia molts negacionistes del canvi climàtic, encara queden, però bueno, la població en general, i més per exemple con les danes i els problemes que n'hi ha dels cultius, etcètera, pues està demostrant el problema de la mar. Com vegeu la situació? Penseu que i com feu una crida a que tot el món d'alguna forma es mobilitzi, perquè els canvis socials sempre han vingut d'una mobilització ciutadana, no? I com penseu com se presenta l'Assemblea de la ONU? Bueno, pues la Asamblea de la ONU se presenta principalment per la nostra banda, és el que estem exigint, és la descarbonització mundial ràpida i immediata, atenent als principis de justícia social i econòmica. No? Els moviments socials ens hem d'unir més que mai per aconseguir que el canvi climàtic siga la nostra lluita de tots, perquè ens va la vida en ella i la vida de la gent jove i dels xiquets que estan naixent ara, no? I és per això que tot el món no se n'adona, però és activista ecologista, però té que interessar-lo un poquet més, no? en molta estima. Tenim que assumir que tenim un problema i tenim una responsabilitat social com a persones que estem convivint i en el mig ambient, que precisem cuidar més encara. I també invitar a un estil de vida diferent, més pausat, no? La vida en el despacio, diria jo. No? És la vida en el despacio. Quins són els principals principis del manifest? Heu preparat un manifest que posarem l'enllaç al manifest en el YouTube, quan ara el publiquem. Quines són les principals mesures que plantegeu i per què vol dir això de la descarbonització? Perquè a vegades és una paraula, descarbonització, què vol? O sigui, carbó ja no gastem. Com que no gastem carbó? Bueno, la Xina ara s'ha ficat les piles fent més carbó, no? Més plantes de carbó, i Alemanya pues, té una mina immensa de carbó, no? Que s'està carregant inclús pobles i ciutats per seguir explotant-la. O sigui, el problema està. I el problema està. Bueno, principalment el que estem dient així al manifest, pues lo que comentava anteriorment, una descarbonització atenent als principis de justícia social, i el que vol dir és fer, o sea, no tenim que produir per produir per produir, n'hi ha que produir el que se necessita, no s'ha de produir coses absurdes que no se necessiten per a res, perquè a lo millor aquesta energia i aquests materials els necessitarem per a cuidar de la vida, no? Que tenim que prioritzar per cuidar de la vida de totes, incluint les plantes, els animals, no? Que conviuen inclús els que estan a la mar, que no ens enterem, però que també tenim una fauna, tenim ahí un habitatge que tampoc estem respectant indirectament. Tenim que exigir que el nord global assumisca aquesta responsabilitat en el procés de descarbonització, no? No podem proliferar macroprojectes com l'ampliació del port
Per exemple, necessitem lleis climàtiques més ambicioses per afrontar l'emergència climàtica. Exigim un règim d'incompatibilitats que posi fre als interessos fòssils i als de les grans empreses contaminants. No? Ara, la setmana passada, no, perdona, ahir, hi ha una notícia que la Generalitat Valenciana va fer un hub en BP, un hub energètic, hola, BP, combustibles fòssils, no sé. Per exemple, el referèndum este que acaba de fer a Quito, no? Pues que se faça. O sea, la gent ha dit que sí, que deixen els combustibles fòssils damunt de baix de la terra, pues se té que respetar. I això és el que tenim que fer. No tenim que traure més combustibles fòssils. Continue en el manifest que me... Sí, jo crec que així és didàctic i també ho entenem tots millor. Gràcies. Pues, s'exigen polítiques valencianes compromeses amb la declaració d'emergència climàtica, que la va declarar el 2019, independentment de que estigui al govern, no? Per això diem no als macroprojectes de l'ampliació del sort, d'ampliació del port de València, l'accés nord a la ZAL, les macroplantes fotovoltaiques i eòliques, no a la duplicació del bypass, encara que ja s'està fent, que és otra de... que s'estan fent carreteres quan Europa està dient que no s'ha d'invertir cap de diners en carreteres, ja s'està duplicant el bypass, que generarà un altre problema. En comptes d'aturar-lo, el túnel passant i les ampliacions de les autovies B21, B30, B31 i la CV60, no? Això és el que tenim. I penses que realment és possible frenar el canvi climàtic sense canviar un model econòmic, sobretot? Perquè, clar, el model econòmic que tenim és màxima producció, màxim guanys sense tindre el cost ambiental. Soles en alguns casos se fan les auditories i s'amaguen les auditories ambientals. Com és possible? Perquè, clar, des de la lògica del capitalisme és molt difícil entendre, dir, no és possible. I, a més, bueno, pues molt interessant el que parla de justícia social també, perquè no és justícia climàtica, no? Què està passant en els pobles desenvolupats per desenvolupar i com les està afectant el canvi climàtic també molt més a ells, no? La sequera, etc. Bueno, pues mira, ara ha sigut el 11S, no? 11 de setembre, no sols per als americans, per a la gent jove, sinó per a Xile, no? Que sí. Jo crec que ahí ja, en aquest moment, ja havien iniciat els límits del Club de Roma, no? Dels límits d'evolució del planeta, si continuem així, i demostra que el capitalisme és depravador, que lo que li estem fent a la Terra és pues, le rasquem, le lliblem les coses i les produïm i mos carreguem els ecosistemes, no? Ara mos estem carregant els anars andinos també en Bolívia, Xile i Argentina, no? Que també s'estan plantant cara per a que no s'explote el liti, perquè el liti és el següent, és l'or blanc, que li diuen, no? No té sentit, és que volem anar molt a pressa quan és que no estem gaudint de la vida, de veritat. El capítol, sí, necessitem un canvi de model, per supost, clar que sí. N'hi ha que viure més gozosament, més en família, en temps més aturat i respectant els bioritmes del planeta. És que una tomaca no se fa en un dia. És que tot el que ha passat a Líbia, a Grècia, que ha iniciat tots els camps, estan desfets. Ara el que va passar ahir, el colp a Castelló, a Borriana. Pues ara deien, ara mirarem el camp, però els arbres han caigut, no ha passat res a les persones, clar, és que a les persones no, però és que n'hi ha més ecosistemes que estem afectant i que no estem adonant, i el sistema econòmic del capitalisme, que és depravador, que és mercantilització de la vida, recordem que l'aigua ja està cotitzant a Wall Street, la següent serà l'aire, no? Claro. O sea, entonces la qüestió és que sí, que s'ha de canviar un model totalment que cuide de la vida, que gaudim més temps lliure per a nosaltres, per cuidar-nos a totes, i no tenim que estar mercantilitzats. És que aquesta és la paraula, no? I sí, se precisa un decreixement, que hi ha que dir-ho,
però sobretot al nord global, perquè tenim una abundància espectacular. Nosaltres obrim l'aixeta i tenim aigua. N'hi ha uns altres persones que tenen que andar molts de quilòmetres o tenen que fer un forat per aigua. Nosaltres estem comodíssimes. A lo millor n'hi ha que viure un poquet més incòmode, però és que antes ja ho vivíem així i no passava res i estaven superfeliços. I jo, pues, recorde estos dies, no, que estan ficant a Sorolla tota la gent als seus quadres. La gent és feliç, està gaudint de la platja i no necessitaven cotxes en aquell moment. Sí, jo el te preguntava perquè, clar, les perspectives de quines són les prioritats, si no canviem el model, en un model capitalista, el que està passant és que bateries elèctriques, liti i els problemes que té, macroplantes fotovoltaiques, que diu, sí, no contaminen, però contaminen d'altra manera l'espai, el paisatge, tot. La MAT, no? Les connexions hidroelèctriques d'alta velocitat i de més. El trànsit, cada vegada ens plantegem més carreteres, més, vull dir, realment és un problema el que tenim, no? Jo vull ensenyar, mentre a veure si ens podem connectar amb Sergi, vull ensenyar el cartell, que este és el cartell de la manifestació que n'hi ha per el divendres. Recordem, és el divendres este, en la plaça de l'Ajuntament, a les 19 hores, no? Qui convoca? Convoca Joventut pel Clima, Aliança per el Clima i l'Aliança per l'Emergència Climàtica a València. Molt bé. Pues donem pas a Sergi Aires, que ha sigut col·laborador del programa en la segona temporada i que, a més, ve com a portaveu de Joves pel Clima, perquè els joves se juguen molt també con els que no sé, sabem com veurem el final d'este planeta. I, per tant, Sergi, bon dia. Des de casa i con la Covid. No sé com te trobes. Bueno, mirant el sostre des del llit tot el dia, però, bueno, poquet a poquet agarrant forces per a la manifestació, que jo crec poder arribar. Contamos, la teua visió. Suposo que has estat escoltant a la Pilar i què voldries afegir? Res, la veritat és que estic molt, molt d'acord en el que diu ella, en tots els, bueno, ella ha enumerat tots els principis que posem al manifest, totes les nostres exigències, i res, afegir que, bueno, que el nostre lema és així, per una descarbonització ràpida, justa i definitiva. I demanem una descarbonització ràpida perquè, bueno, la ciència ja ho ha dit, per activa i per passiva, però és que necessitem ara un 55% de reducció d'emissions respecte als nivells de 1990 per a 2030 i les polítiques que tenim previstes a l'estat espanyol són, tenen previst un 23% de reducció a soles, no? És a dir, la meitat del que diu la ciència. Aleshores, bueno, fan falta polítiques en aquest sentit que acceleren la descarbonització, però també la demanem una descarbonització justa, perquè, bueno, al final canviar totes les bases d'aquest sistema que basa el seu creixement en els combustibles fòssils, pues, pot afectar a molta gent, no? I sobretot a aquesta gent que està a la base de la piràmide, a la base d'aquest edifici que estem sustentant entre tots, i el que no podem fer és deixar a la classe baixa, a la classe treballadora, de costat, per tal d'aconseguir una descarbonització ràpida i ja està, no? Hem de pensar en aquesta justícia social, aquesta justícia ecosocial, com diem nosaltres, incloure a tots els estrats socials dins d'aquesta descarbonització, no? I també diem que ha de ser definitiva perquè bueno, el que no podem fer és entregar la gestió d'aquesta possible transició energètica o transició ecològica a aquestes grans companyies i grans senyors que són els que han estat precisament auspiciant aquesta situació, amagant les dades que han tingut des de fa anys, com deia Pilar, i aquests informes sobre els límits ecològics del planeta ja es coneix i coneixen els amos d'ExxonMobil, Shell i tota aquesta gent sap el perill que al que estem sotmesos des de fa 50 anys, no? Aleshores, no podem permetre tampoc que aquesta transició ecològica i energètica estiga a soles en les mans d'aquesta gent, no?
Anem, com saps, sempre anem de temps curtets i estem hem d'acabar, però jo vos demanaria, perquè la gent que mos està escoltant, que està en casa i o que està en el treball, com podrien sumar-se, ser activistes en vosaltres, com contactar, o en Joves pel Clima, en l'Aliança per la Emergència Climàtica, dona-mos adreça, xarxes socials per seguir-vos, etc. La posarem, el tenim també i el posarem, però vos demane vosaltres perquè n'hi ha que sumar a la gent i els canvis venen de l'activisme de la gent també. Sí, bueno, no sé si Pilar... Bueno, ara dirà Pilar el contacte sí. De l'Aliança, que bueno, al final l'Aliança està format per molts col·lectius, però bueno, si qui vulgui vindre a participar de Joventut pel Clima es pot buscar per xarxes, tant a X, a Twitter, com a Instagram, en posar al buscador Joventut pel Clima València, ja apareguem. I ahir ens pot escriure per missatge directe o també tenim ahir enllaçat el correu electrònic i en un missatge nosaltres ens posarem en contacte amb ells i li farem ahir un poc d'introducció al món de l'activisme que sempre està molt bé, la veritat. I com dius això, animar tota la gent a participar de forma activa d'aquests projectes que la veritat que són molt necessaris. Molt bé, Pilar. Bueno, pues nosaltres estem a Twitter o X, com li diuen ara, que és @AliançaValencia i després al correu electrònic és a.emergenciaclimaticavlc@gmail.com. El torno a dir a.emergenciaclimaticavlc@gmail.com. I sí, són més de 50 organitzacions allí, vos convidem a totes per a ficar-se al grup i estar en un grup transversal totalment. Molt bé, Pilar. Pues Pilar i Sergi, moltes gràcies per vindre, moltes gràcies per estar lluitant ahí en nom de totes i de tots i bueno, continuarem xerrant. Dir-vos que, bueno, pues per al proper programa veurem si podem vindre de la Fundació AXA, avui presentava este matí un estudi sobre la percepció de la ciutadania respecte al canvi climàtic. Aspectes interessants també per a veure com està visquent la societat la qüestió i les hem convidat per vindre al programa de la setmana que ve i veurem si no, però si no farem l'informe i vos farem aplegar també. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Salut. Moltes gràcies. Ciao. Bueno, com vos hem anunciat al sumari, tenim un dia super apretat i, a més, a pesar de les Covid i demés, tirem endavant. Bé, ara és el pas del Col·lectiu per la Sororitat. Benvinguda, Maria Teresa. Gràcies. És la presidenta del Col·lectiu per la Sororitat. I Maria del Mar, benvinguda. Gràcies. Molt bé. Bueno, el Col·lectiu per la Sororitat està en funcionament ja de fa temps en el Val des de febrer del 2019. I a més, posarem la forma de contactar en elles perquè tots els dimarts per l'esprà se reuniu en el Val, no? Sí, tots els dimarts es reunim en la Casa de la Cultura del Val. Estem allà en horari 16-8. No obstant, tenim un telèfon i una adreça per si algú necessita alguna cosa. Però ara la direu vosaltres també per a si algú vol prendre nota allà. I ara en concret, i de cara a l'acció que comentarem més avant, es reunim al carrer si el temps, si l'horatge es permet, perquè estem duent a terme una acció i bueno, es reunim això, la porta de la Casa de Cultura del Bar. Molt bé. Bueno, el Col·lectiu per la Sororitat fa moltes activitats, però vos hem cridat perquè mos ha cridat molt l'atenció, valga la redundància, la convocatòria que feu de brodar en l'espai públic, brodar els noms de les víctimes de la violència masclista, en totes les paraules, no se mos oblida les paraules, i bueno, conteu més com ha eixit aquesta experiència, com feu la crida, n'hi ha alguna propera en seguida pues, en el mercat central, en no sé què, conteu-nos com va. Bona vesprà. Això va néixer de la idea d'una companya que havien fet la mateixa tasca en... Bueno, parlo en castellà perquè... esta compañera había hecho esta tarea con unos compañeros ya y la habían hecho para
ahora no me acuerdo muy bien quién era. Eso, Obrim Fronteres. Entonces cogimos la idea y empezamos a tejer los nombres el año pasado. Nos resultó muy bueno porque esta tarea nos une en una misma idea de recordar. Es un espacio de recuerdo de esa mujer mientras que vamos bordando su nombre, que ha sido víctima y que tenemos un rato, casi 2 horas normalmente nos lleva, y si es Jacqueline pues ya nos lleva más de 2 horas hacer el bordado del nombre. Y la gente se nos queda mirando, nos pregunta, es una forma de sensibilización muy, porque resulta muy llamativo ver bordar hoy en día, ya es llamativo, y bordar en la calle todavía más. Entonces obtenemos el visto de poder sensibilizar a gente que no está en la onda de la sensibilización, que no la puedes alcanzar muy fácil. Creo que Teresa Moldiga, sí, alguna cosa. Sí, yo volía comentar. Utilicé la palabra brodar, pero no pensé que saben brodar. Es decir, brodar es trasladar en fils, normalmente es un fil al voltant del to morat, damunt d'un llençol. Vull dir, no us imagineu allí que estem fent filigranes. N'hi ha qui sap fer punt marxa arrere, fa punt marxa arrere, qui sap fer cadeneta. És a dir, la idea és, d'alguna forma, donar un testimoni públic en l'espai públic i de forma visual de que n'hi ha moltes dones, perquè impacta després veure un llençol. És a dir, enguany duguem 78 dones assassinades, de les quals com a feminicidis purs són 43. Després estan per ser prostitutes perquè les ha matat un fill, perquè, és a dir, però brodem 78 noms, no? I això vist en un llençol impressiona. I a més, tal com comentava Mar, ens permet, la gent s'acosta, ve un grup de dones allà en un llençol cosint, no sap què fer, i s'acosta, què esteu fent, no? I és una forma un poc de fer-ho de forma visual. Volia matisar-lo de brodar, no? Que no s'imagineu que estem allí fent filigranes, no. Estem traslladant el nom d'una dona a una tela per a després mostrar-ho socialment. Molt interessant l'apreciació que fa Teresa, perquè jo aprofito per dir també, perquè he consultat, que en valencià se diu brodar, perquè bordar en valencià és el que fan els gossos, no?, que lladren. Sí. Per tant, correcte és brodar, no és bordar, perquè jo dic, a veure si és un engany. No. Això, perquè també com ho dediquem al tema al valencià de més. Tenim una pregunta o alguna consulta per telèfon. Bon dia, buenos días. Hola, buenos días. Felicitaciones a las compañeras. Me parece una idea preciosa. Yo he participado en una experiencia parecida, no sé si es de ahí de donde habéis sacado la nota, con el tema de los que mueren en el Mediterráneo, los inmigrantes que no llegan a la península, y yo creo que es verdad que eso puede acercar muy bien a la gente. Entonces, yo quería añadir, por al menos dejároslo pensado, que pienso que un sitio muy importante que deberíamos ir a abordar, yo os lo digo en castellano, ir a abordar esto de los nombres de las mujeres que matan, el machismo, sería interesante hacerlo en la plaza de las Palomas, porque a mí me duele decir la Virgen cuando no creo en el tema. Entonces, en la plaza de las Palomas os propongo una tarde que vayamos a abordar nombres de mujeres que mueren por el machismo. A ver si tenemos la suerte de que nos vea la derecha y la derecha extrema. Buenos días y felicitaciones. Gracias por la intervención, pero ahora dirán, porque ya tienen algunas convocatorias, ¿quiénes son las próximas convocatorias? Pues esta tarde teníamos convocada en la plaza de Patrais, y por el tema de que si iba a llover, no iba a llover, iba a haber gente o no iba a haber gente, pues la hemos desconvocado, pero la haremos. En Torrent también vamos a hacerla. El año pasado estuvimos en la Malvarrosa, que fue muy bonito estar ahí al borde de la playa, la gente paseaba y se quedaba mirando, y
Y si tú consigues, compañera, gente que venga ese día o un día determinado, como te vamos a dar el teléfono, a la Plaza de las Palomas que le llamas, pues estaría perfecto, porque eso sería una visibilización del 100%, porque ahí pasa mucha gente. Lo que pasa es que pasa mucho turista, no más que personas a las que sensibilizar aquí dentro del Estado. Y ese es un otro tema de la turistificación y gentrificación, sí, de la nuestra ciudad. No, pero que lo que queremos es que la gente de la calle, las personas que están en Albal, en nuestro caso, o en la comarca, porque tenemos ámbito comarcal, se sensibilicen. No estamos ahí gastando las horas en vez de en otra cosa, haciendo bordaditos para que quede muy bonito. No es una cuestión de estética, no es una cuestión de eso, sino de sensibilización, de que cada una que bordamos es una muerta. Molt y bé. Eso tiene que salir a la calle. Anem apretats, perquè avui tenim molts temes. Recordeu, per exemple, dir com contactar amb vosaltres, un telèfon, un correu, una xarxa social, a banda de que es dimarts se reuniu sempre en Albal, però conteu-lo, per favor. Val, a banda de que es dimarts ja està la convocatòria feta, tots els dimarts de 6 a 8 a la porta de la Casa de Cultura d'Albal, a través de les nostres xarxes, que és Facebook i Instagram, com a col·lectiu està en valencià, SLH Minada, per la sororitat. També pensem ahir les convocatòries. Tenim un correu que és sororitatdeneu@gmail.com i un telèfon 643-82-28-56, a través del qual podeu contactar amb nosaltres, o bé per telèfon, o bé enviant un WhatsApp i deixant-nos, per si en algun moment no podem atendre, envieu un WhatsApp i digueu, poseu-vos en contacte amb nosaltres a través d'aquest número de telèfon. Millor en WhatsApp, perdona. Millor en WhatsApp, perquè no sempre està amb nosaltres el telèfon, claro. I la Xina queda ahí i nosaltres podem contactar. Molt bé, sí, que a més és d'agrair el tema que dediqueu i que no se pot estar sempre, però sempre contestem. Això està clar. Sí. I a més, de fet, ha sigut un plaer contactar-vos i en seguida convidar-vos i la vostra resposta. Gràcies. Recordar que duguem 78 dones assassinades, 1.452 des del 2010, que hem de recordar el que és la violència de gènere, que els partits que estan comandant en aquest moment la ciutat de València estan llevant el terme violència de gènere de les pancartes, i que si ni tan se vol li donem el nom que toca, com anem a posar solucions a un problema tan important. Jo dic, si en comptes de ser dones fonem, no sé, pèls roixos, per dir alguna cosa, segur que, o alts, o baixets, o baixetes, segur que el problema tenia un altre matís, no? Però en som dones. Pues moltes gràcies, Maria del Mar Sanchís Pastor, vicepresidenta del Col·lectiu per la Sororitat, i a Maria Teresa Moyano Reiz, presidenta del mateix col·lectiu. Gràcies per la vostra iniciativa i esperem continuar donant notícies, i les convocatòries envieu-nos, perquè en l'agenda les posarem també. Moltes gràcies. Salut. Salut. Bé, continuem en este programa apretat. Tenim un col·lectiu que té relació amb el que hem parlat primer, del canvi climàtic, d'altra manera, en concreció en la nostra ciutat. Es tracta del col·lectiu de la plataforma Fora Túnel, que durant molts anys, penjarem la documentació dels informes que han anat preparant, han estat treballant per un canvi de soterrar el que seria el gran trànsit que n'hi ha del túnel de Pérez Galdós, Xiorgeta Pérez Galdós. Tenim en nosaltres a Carme Cabrera i a José Tormo. Els dos són persones que es dediquen a altres professions, en aquest moment jubilats, i dediquen el seu temps a millorar la nostra ciutat.
A la Vega tenim també convidats a Maria Pérez, que està sent nosaltres. Maria Pérez ha sigut responsable de temes de mobilitat a nivell de la Generalitat, actualment és regidora de l'Ajuntament de València del Grup Socialista, i com que havien convidat al coordinador d'urbanisme del Grup Socialista anterior perquè parlarà també del projecte este que s'han presentat a nivell europeu i que n'hi ha una pasta que sembla que se va a perdre per a fer això. Entonces, primer, parleu vosaltres com a plataforma, en quina situació esteu? Esteu anunciant unes mobilitzacions que hem posat en agenda també, i Carme i José, pues, quan vulgueu. Bueno, pues nosaltres simplement respecte a la... Nosaltres vam néixer el 29 de setembre de 2018, val? Perquè ens trobeu la informació... Sí, digues, 2015. José. De 2015, perdó. Ah, bueno, nosaltres, la nostra pàgina web és fueratunneldeperezgaldos.com, el correu electrònic és fueratunnel@gmail.com i el telèfon per a també contactar és el 622-34-90-22. ¿Vale? Bueno, nosaltres vam néixer en 2015, com ha puntualitzat el José, el meu company. El 2017 vam presentar a Decidim València una proposta de millora de l'avinguda que incloïa la eliminació del túnel, l'ampliació de voreres, arbres, etc., medidor de la contaminació. Va arribar fins al final, va passar totes les passes, però va ser desestimada per el seu elevat cost. Val. Després, en 2019, quan va entrar Sandra Gómez en urbanisme, de mobilitat va continuar Josep Egressi, va ser quan l'Ajuntament va mostrar realment una voluntat de transformar Pérez Galdós. Vale? I a partir d'ahir, pues, vam estar molt en contacte. En el 20 va vindre el confinament i va ser evident que calia ampliar les voreres, perquè les voreres no complien aquesta distància de seguretat que havia dit el ministre que calia guardar de cap manera, eren superamples. Per tant, se veu la necessitat de fer una reforma tàctica. A finals del 21 comencen les obres de la reforma tàctica, en juny del 22 acaba aquestes obres. Al mateix temps l'Ajuntament convoca un concurs d'idees per a dur endavant el projecte de reforma. En maig del 22, nosaltres, abans de que era guanyador el projecte Arrels, el col·lectiu va elaborar un informe precisament per a que les persones que se presentaren d'alguna manera sapigueren el que nosaltres demanàvem, val? I ha que dir que això és un informe molt complet en què ha participat molta gent desinteressadament, que inclús, per exemple, pues, la plataforma València per l'aire ha estat analitzant els nivells de contaminació, dir que, sí. Que és un estudi realment bestial, perquè a més és bestial el que patiu la gent que viu. Bueno, i els voltants, els barris dels voltants, que ara estem treballant junts. Arrancapins, Patralls, La Rayosa, Nou Moles, Bonemendici algun, Petxina... Bueno, aleshores, el seu informe està penjat en la pàgina web per a aquelles persones que el vulguin consultar. I ja estic acabant respecte a aquesta cronologia que volíem contar. El juny de 22 guanya el projecte Arrels, per a nosaltres és meravellós, i aleshores ens demanen els fons Next Generation. I a partir d'ahir s'atura tot. Nosaltres ja no continuen Arrels en la redacció i s'atura tot. Ara ens contarà... S'atura tot, què vol dir? S'atura tot, que no se du endavant més endavant l'elaboració del projecte, s'atura... Bueno, però nosaltres... Però ara t'ho contarà... Però s'ha presentat en Next Generation? Sí, sí, totalment. Totalment. Aleshores, el 24 de juliol va eixir l'ordre ministerial on s'aproven, crec que aproximadament 9 milions d'euros per a l'obra, ¿vale? Aleshores ja hi havia voluntat política i hi havia recursos, però en aquest moment canvia el govern, ¿vale? I tornem a començar nosaltres com a plataforma, ¿vale? I ara, si vols, te conte on estem ara, on estem, sí. I quines accions tenen previstes. No sé com anem de temps, he de fer-ho ràpid. Anem fatal de temps, però bueno. Bueno, pues el dia 8 d'agost vam tindre, a petició nostra, una reunió amb el regidor de mobilitat, José. Vale. Ahir ens va dir que tenia clar que l'avinguda necessitava una transformació, en algun moment
moment va parlar de que era una autopista, però que ells necessitaven fer un informe del flux de tràfic abans de prendre cap decisió. Van dir que no estava fet aquest informe del flux de tràfic. Ara Maria ens dirà com està la cosa. Bueno, el motiu fonamental de tot això era no col·lapsar el tràfic de la ciutat, atesos els 60.000 vehicles diaris aproximadament que suporta l'avinguda. Val? Ahir va quedar, nosaltres vam eixir una miqueta decebuts perquè ens va semblar que era més important els 60.000 vehicles que la nostra salut, i això és la veritat, però bueno, no va dir que no s'anara a fer, va dir que veia que s'havia de transformar. Bueno, doncs ja veurem. Va dir que demanarem més endavant la cita, la vam demanar ahir, 12 de setembre, i en el moment ens van contestar i ens van dir que quan es puguen, llis, literalment, quan es puguen donar detalls de la reforma definitiva que estan estudiant, es posaran en contacte amb nosaltres. D'acord? Bueno, les accions que anem a prendre, pues, ja a falta d'autorització de l'Ajuntament, perquè són dues accions que se faran en el carrer, el diumenge pròxim diumenge, dia 17, farem una bicimanifestació de 11 i mitja a 12 i mitja, en horari familiar, perquè les pares puguen anar amb els fills, si volen, i l'eixida serà des d'Abastos. Sí, exactament, sí. I el dia 22 de setembre volem fer una concentració, coincidint amb el dia sense cotxe, la trobada serà en el carrer Pere Galdós, número 71, de 8 a 9. Tenim ja fets els cartells, els penjarem en les xarxes socials i convidem a tot el món, per favor, a la participació, perquè serà molt important, i esperem també que ens cobrisquen alguns mitjans de comunicació. I després tenim altres accions previstes, però que ja no necessiten permís, i també que alguna, pues, serà un poc sorpresa. Aleshores, no cal dir-ho tot ara, no cal dir-ho tot. José, ¿vols afegir algo tú? La nostra preocupació és que no es complisquen els plaços reglamentaris i que es perguen aquests fondos al tindre que tornar-los, perquè si no s'utilitzen això, els fondos hi ha que tornar-los. Són uns diners perduts. Clar. Entonces, en març de 2024, l'obra deu estar licitada i antes de que s'acabi el 2025, acabar. I és per això que anem a fer tots aquests actes i a veure què és el que funciona. Bueno, pues una lluita llarga, estem parlant de més de 8 anys de Constitució. Anem a complir 8 anys ara, sí. I bueno, Maria, conta-nos des de la visió política i de la gestió, tu que has sigut experta o eres experta en mobilitat i demés, els estudis, que les excuses que està posant el Partit Popular Vox en el govern de la ciutat, i com està? Com vegeu el grup socialista la situació? Sí, jo en este caso, y creo que la avenida Pérez Galdós es una avenida emblemática en cuanto a qué modelo y a qué ciudad se plasmaba por parte del Partido Socialista en la anterior legislatura, y es que queríamos una ciudad que entendíamos que había cambiado en los últimos años, la gente había cambiado y pedía ciudades más amables, más verdes y ciudades habitables. Y yo creo que Pérez Galdós es una reforma que iba claramente en esa dirección, y en una dirección que iba a Valencia y que iba también el resto de Europa. Entonces, cuando yo ahora oigo Valencia, capital verda europea, claro, voy a decir, en el 2024, que es el año que ve y es de más 6 meses de estar ahí. Entonces, yo cuando entiendo hablar de un estudio de movilidad porque pasa 60.000 vehículos, a mí en esa reflexión lo que me falta también es pasan todos los vecinos y vecinas que llevan todos estos años pasando por estrechas aceras. Falta tener en cuenta cuáles son los efectos que el ruido y la contaminación tiene sobre los vecinos cada día. Entonces, hacer un planteamiento de la movilidad exclusivamente fijándonos en qué pasa el coche, pues me parece que es erróneo y que además no se adapta a las necesidades. Y además yo con los vecinos lo comentaba el otro día, que creo que no son ellos los que deben justificar qué hacer con esos coches, porque ellos como entidad vecinal lo que reclaman es vivir en una calle que sea más habitable, y es, yo creo, que su deber y su función, y la que están ejerciendo durante estos últimos 8 años. Y creo que el proyecto de remodelación que se hacía en Pérez Galdós es un proyecto razonable en el que viarios y plantas viarias que se han modificado en este sentido ya se han hecho en otros puntos de la ciudad de Valencia, como fue en su momento la Avenida del Puerto, como fue Peris y Valero,
y en esos momentos, cuando se hicieron esas remodelaciones, la ciudad no colapsó, la ciudad no se destruyó, y en cambio los vecinos que vivían en esas avenidas han ganado en calidad de vida. Entonces yo echo en falta que en la reflexión del Partido Popular se tenga en cuenta cuál es la calidad de vida de los vecinos que viven ahí, y no porque sea una cuestión de cómo vivimos mejor algunos poquitos o algunos, no, porque es que además tenemos una realidad climática que además cada verano vivimos, es decir, que ya no es una cuestión de confort, es una cuestión ya, yo creo, que de responsabilidad, de mirar hacia el futuro, de queremos una ciudad habitable, pero también somos conscientes que necesitamos hacer una ciudad cada vez menos contaminada, porque además las consecuencias de una utilización masiva de determinados modos de transporte, pues modos de transporte y otras maneras de vivir, no es una problemática exclusiva del tráfico, pues tenemos una realidad climática que también tenemos que combatir, y yo creo que también es un ejercicio responsable, y los dirigentes políticos, aunque eso en algunas ocasiones signifique decir que pues hay que cambiar algunos hábitos, que tenemos que modificar algunas conductas, esa pedagogía yo creo que también es obligación de los partidos políticos ponerla encima de la mesa, porque estas cosas no se hacen por capricho, se hacen también por necesidad, porque estamos en una realidad climática que no es la que era hace 20 años, y entonces yo creo que es un ejercicio de responsabilidad también hacer este tipo de reflexiones. Yo crec que és molt important lo que està espantant, Maria, i la vostra lluita, perquè en el fons ve el quin model de ciutat estem. És a dir, el model del senyor Victoriano, enginyer que posava el cotxe era el més ràpid possible i el cotxe no se podia ni creuar a vegades un semàfor que no donava temps, és el que està indicant les polítiques del Partit Popular. És a dir, el cotxe torna a ser el rei. Llevem les càmeres, la PR que no existisca, que no... vull dir, així la jungla de nou... I bueno, vegem que a nivell mundial les ciutats estan canviant, i totes les ciutats i estan sent un èxit, i com deia Maria, quan s'ha fet en altres llocs que la gent tirava les mans al cap, no? Des de les peatonalitzacions de carrers que inclús els comerciants no volien, i ara són els que demanen tots... Barcelona, en Consell de Cent de la Superilla, que ara la volen, perquè han vist clar, és que els comerciants tenen més vendes si la gent camina tranquil·lament, se para, mira l'escaparat, que si els comerços nostres han anat tancant en Pérez Galdós, perquè... Els comerços nostres en Pérez Galdós han anat tancant, perquè clar, nosaltres, jo no passe per Pérez Galdós, visc en Pérez Galdós, però de seguida quan camine me'n vaig a un carreret agradable. O sigui, jo no el faig. Puc dir inclús que la seu del Partit Socialista a nivell autonòmic va estar una temporada en Pérez Galdós, i això era inaccessible. Era inaccessible. I també vull remarcar el que ha dit Maria, que efectivament nosaltres no som qui per a dir què és el que han de fer, nosaltres només som veïns i per tant no tenim ni aquesta funció ni res de dir què hem de fer. Entenem, evidentment, que els cotxes han d'anar a menys, això és una cosa que ha d'estar claríssima, per tant passen 60.000 cotxes, està clar, però alguna acció hauríem de fer. I que continuaran passant. Perquè tampoc és que se talla al carrer, sinó que continuem passant per una cosa raonable. Alguns aniran per la ronda, perquè hi ha molta gent que no en té necessitat de passar per Pérez Galdós, passa per costum. El tràfic oportunista, que se diu. Per això s'han fet també altres rondes que, a més, estan preparades en voreres amples, en arbres, malgrat que tinguin cotxes, són llocs que no te fa mal als ulls quan camines, mentre que Pérez Galdós sí, i tornava això. Les comerços, doncs poc èxit poden tindre quan els que vivim allí caminem a tota velocitat el més ràpid que podem o ens anem a altres carrers. Jo, de fet, crec que no compro res en el mateix Pérez Galdós. Que inclús un inventari del que patiu, m'imagino que les finestres sempre tancades per la contaminació, el soroll increïble, vull dir, moltes coses. A mi m'ha fet que pensar això de només som veïns, només. Sí. Bueno, pues apleguem, estem fatal de temps, ens passem. Moltíssimes gràcies, Maria, Carmen, José. Moltíssimes gràcies a vosaltres per permetre's això, perquè necessitem molta difusió en aquests moments. Molt bé, doncs moltes gràcies. Vinga, tornarem a parlar del tema. Només dir que estem constantment en les xarxes, en Instagram, en Facebook i en Twitter, val? Molt bé, d'acord. Salut. Bueno, continuem així este marató que tenim avui.
dir-vos que teníem previst ara que Juan Medina, president de SICOM i director del Festival Cinema Ciutat de Compromès, estiguera amb nosaltres, però la Covid també l'ha deixat a casa enganxat. Dir-vos que jo faré un breu resum del festival. El Festival Cinema Ciutat de Compromès és un festival que complirà la 9a edició. És un festival d'audiovisuals valencians, tots de contingut social, polític, que ens fan reflexionar sobre el nostre entorn i la nostra realitat. Tenen tots activitats paral·leles i dir-vos que bueno, el festival finalitza el divendres, el termini per a presentar els projectes a concurs, la via oficial, n'hi ha una secció oficial de concurs, en aquests moments crec que n'hi ha, segons me diuen ahir, uns més de 40 projectes audiovisuals presentats, i si voleu més informació, en la pàgina asicom.org teniu la informació. També podeu escriure si teniu projectes audiovisuals, si voleu participar en alguna activitat paral·lela, a asicom@asicom.org. Dir-vos que el festival té una sèrie de categories, teniu a la pàgina web també les bases, se premien per àrees, però dir que també se creen les seccions d'acord a els continguts. Però sempre tenim una secció de dona i cinema, una secció de memòria ara, que és memòria democràtica, memòria històrica, n'hi ha una secció de territoris, perquè com vegeu en el programa este mateix tractem els problemes territorials i els audiovisuals que se fan. Presentarem també alguna estrena en concret de l'audiovisual, la pel·lícula que s'ha fet sobre la defensa del Saler, que també tenim una societat a vegades malaltusa, com és que possible que després de més de 40 anys de la lluita per el Saler hem tingut que recolzar la societat civil la possibilitat de fer una pel·lícula que està feta per On Air i dirigida per el nostre soci José Carlos Díaz. També esperem poder presentar-vos la pel·lícula dirigida per Pilar Pérez Solano i produïda per ella sobre València, capital de la República. I també estem veient com els joves creadors, la gent que està creant audiovisual i, a més, en valencià, poder presentar. Tenim alguna sessió dedicada a los podcasts, com una nova via també, i bueno, pues això, teniu la informació, escriviu a sicom@sicom.org si voleu rebre informació puntual del festival, i si teniu un audiovisual, encara que no siga de alta qualitat, perquè nosaltres no tenim catifa roja, no és un festival, sinó que volem acostar entre les productores o els realitzadors que fan pel·lícules o audiovisuals testimonials, ni a curtmetratges ni a llargmetratges, que volen acostar a la ciutadania, és la possibilitat de fer. I per últim dir-vos que un festival a Xina no se pot fer sense la participació ciutadana, per la qual cosa, si la vostra sala, encara que tingueu una saleta, vol projectar i pertanyer a la xarxa del festival, dir que en el any 2019 vam aplegar a tindre 53 pantalles diferents a lo llarg de tot el país, és a dir, projectem en Elx, a Castelló, la Vall d'Uxó, Gandia, Ontinyent, con el Cineclub Botille, és a dir, però a més també en llocs institucionals com museus, universitats, però també en associacions de veïns, ateneus, ciutadans, col·lectius de Casa de Cultura, és a dir, escriviu si voleu que la vostra sala participi en la programació, des de SICOM se vos facilita la programació intentant con una fitxa quines són les instal·lacions que teniu, si podeu projectar en MP4, si teniu que Blu-ray, si teniu, etc. I també què tipus de contingut voleu del que tenim a disposició. Per tant, és un festival que compta en una xicoteta ajudes de l'Ajuntament de València i de l'Institut Valencià de Cultura. Acció Cultural del País Valencià col·labora també i res més. Ahí teniu a punt ja que ara en octubre farem el festival. Enguany hem reduït la duració a 10 dies perquè hem aplegat a tindre més i mig de festival i és el festival més llarg, però és un festival que trobareu pel·lícules, sobretot valencianes, en una mirada inquietant sobre la nostra societat i, per tant, pues, vos animem, si no vos hem fitxat o no heu presentat el vostre audiovisual encara, que el presenteu perquè pugui ser vist per molta gent.
res més i canviem de tema i anem a l'agenda. Les organitzacions socials valencianes ens presenten a la gent del Digo. L'agenda de SICOM. Bé, anem a llegir-vos ràpidament l'agenda, que n'hi ha molts temes. Avui mateix, dimecres, a les 18 hores, al Cineclub Acció Documental del Mes, projecció i col·loqui sobre la pel·lícula Remant a la deriva, de Sabri Kaur, el Saló d'Actes de l'Octubre, Centre de Cultura Contemporània. La sinopsi és que dos pescadors de Bombai s'enfronten al canvi climàtic, molt oportú per avui, de diferent manera. Mentre Raqués aporta per la tradició, Ganes vol convertir-se en un gran empresari. Organitzen a SICOM i Acció Cultural del País Valencià, avui a les 6 de la vespre. Avui també a les 7 de la vespre, a Car Revolta, teniu Temps de revoltes, conflictes i territori a l'Horta de València. Cicle de presentació dels treballs, La ciutat de la huerta, per Jorge Ramon Ros, i Percepcions de València en conflicte, 1875-1910. Organitza per l'Horta, avui a les 7 de la vespre, en Car Revolta. Demà dijous, a les 6 de la vespre, mesa rodona sobre polítiques públiques de memòria al Centre Cultural de Beneficència de València. Cal dir que està organitzat per la Diputació de València, la qual cosa mos fa presagiar que almenys la regidora diputada Natàlia Enguís, vicepresidenta i diputada delegada de Memòria Democràtica de la Diputació de València, vol continuar en les línies de recuperació de memòria democràtica. Participarà també Francisco Echevarría, antropòleg i assessor de la Secretaria d'Estat de Memòria Democràtica del Ministeri de la Presidència, Jesús Jurado, exsecretari general de Memòria Democràtica del Govern de les Illes Balears, Cristina García, catedràtica de Filosofia del Dret de la Universitat de València i de l'Institut Universitari de Drets Humans, i Amparo Belmonte, presidenta de la Plataforma d'Associacions de Familiars de Víctimes del Franquisme de les Fosses Comuns de Paterna. Moderarà Maria Palau, Memòria Històrica. Bé, el divendres, a les 9:45, 10:15, en Madrid, per al juzgat de Plaça de Castilla, hem vist molt interessant que és per primera vegada declaren en els tribunals espanyols víctimes de la tortura del franquisme. És la primera vegada i convoquen una sèrie d'organitzacions com Amnistia Internacional, Osiri, Irídia i Seaqua. El divendres, també, però en Barcelona, vull dir que hem d'espavilar també com a valencians per aquestes coses, una jornada de solidaritat amb Julian Assange. El Tribunal del Regne Unit anunciarà molt probablement a finals de setembre la data de la sentència sobre l'extradició de Julian Assange a Estats Units. No podem permetre l'extradició i lluitem per la llibertat de premsa. A les 4 de la vespre, el Col·legi de Periodistes de Barcelona farà una roda de premsa en Rambla Catalunya i a les 6 una concentració i lliurament de cartes al Consolat Britànic. El divendres, també, a les 6 de la vespre, manifestació en la plaça de l'Ajuntament de València, que vos hem parlat abans, de la descarbonització ja ràpida, justa i definitiva. El tindreu. Dissabte, dia 16, de 12:30 a 20 hores, la Casa de Xile de València, que per cert ha organitzat el record en el dia 11 de l'assassinat de Salvador Allende, organitzen les Fiestas Pàtries 2023 en l'espai en Creuallades, Parque d'Encrucijades en Aldaya. Posareu la informació i hi haurà empanades, completos, choripán, berlines, milhojas, vino chileno, ponche, pisco, i actuacions artístiques i xocs per a la infància, música, concursos de balls i molt més. Això, recordeu que és el dissabte de les 12:30 del matí a les 20 hores. El diumenge tenim, com hem comentat, una bicimanifestació que a les 11:30 eixirà des de Bastos, eixida en bici, i a les 12 arribada i manifesta a la plaça de Jesús amb Pérez Galdós. Se trata d'una convocatòria del col·lectiu Fora Túnel i també han implicat els veïns de La Rayosa, Arrancapins, Patrais, La Petxina i Nou Moles. Diumenge, dia 17, a partir de les 11:30, eixida de la bicimanifestació des de Bastos. El diumenge, també de 11 a 19 hores, Sankofa, espai Sankofa, sabeu que és un espai intercultural, fan barri,
i celebren el Dia Mundial de la Democràcia. Tornem a recuperar el carrer per a les persones i n'hi haurà mercader de bescanvi, de segona mà, dinar comunitari, porta allò que vulguis i tasta dels altres, música en directe, dansa, tallers i tot el que vulgueu aportar. Això serà, sabeu el seu adreça, el carrer serà Beata Inés a l'altura del número 10 de Patrais. El dijous 21, a les 6 i mitja, en l'aula magna de la nau, n'hi haurà un col·loqui amb motiu de la presentació del documental Llum Mudéjar, art que il·lumina el món. Vos deixarem el tràiler i, en concret, participarà David Segarra, director del documental, i alguns altres experts com Bàrbara Ruiz, Marisa Vázquez, Jorge Ramos, i organitza l'Observatori Universitari Internacional de Cultura Immaterial i Aldea Global, i Laboratori d'Epistemologies del Sud i la Diputació de València i la Nau. El dimecres 27, a les 19 hores, tindrem el 48 aniversari dels últims assassinats del franquisme, concentració en la plaça de la Mare de Déu que organitza CAMDE del País Valencià. Sabeu que som la coordinadora d'Associacions per la Memòria Democràtica del País Valencià, i plantegen tres línies: per el dret a la justícia, que encara segueixen sense aplicar, per una llei de bebès robats ja, i l'exhumació urgent de 421 víctimes aprovades i contractades ja pel Botànic 2 i està pendent. Totes unides pels nostres drets i ni un pas enrere. Dia dimecres 27. El dissabte 30, a les 4 i mitja a l'Esprà, un taller formatiu en Comissions Obreres per a treballadores de l'hogar. Ha canviat la legislació i a partir de l'1 d'octubre se pot sol·licitar ja el cobrar l'atur si l'acomiaden o han cotitzat durant un any. Serà en el local de Comissions Obreres de FEIS, que és en el Saló d'Actes, centre Primero de Mayo, el carrer Serrans, número 13. I per últim, recordar que els tallers de doblatge i de ràdio que organitza el nostre company i amic i col·laborador del programa Francesc Fenollosa ja estan disponibles. Podeu escriure per a més informació i inscriure-vos en tallersdedoblatge@gmail.com o al telèfon 608 58 21 37. Vos deixarem en també. I res més, en això acabem i ara vos deixarem en la píndola pel valencià, que parlarà avui de l'Aliança pel Català Digital, un reconeixement a Liceu Climent i la mort de Carme Junyent, una activista per el català de gran reconeixement. Res més i fins dimecres vinent. Salut. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Clara i transparent. I transparent. I transparent. Índoles del valencià, una col·laboració de Tirant de Déu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de València clara i transparent, i més en concret de l'espai Píndoles pel valencià. Darrerament sabeu que el català ha recuperat visibilitat a Google, segons ens mostren diverses publicacions digitals, i això ha estat possible gràcies a la intervenció de l'Aliança per la presència digital del català. Què fa l'Aliança? Així mateix al seu web ens diu que ens aliem per tal de dedicar recursos tècnics de coneixement i capacitat de mobilització a promoure la llengua catalana en l'entorn digital. L'impuls per organitzar-nos ha sigut la identificació d'una pèrdua significativa de posicionament del català en les cerques d'internet. Ens mou la ferma voluntat de recuperar el posicionament que s'ha perdut i seguir avançant en l'ús del català a les xarxes i al món digital. Actualment estem confeccionant un dispositiu que puga quantificar la pèrdua actual de visibilitat del català en les cerques web respecte a la situació anterior. Amb aquest dispositiu, continua el web, podrem abordar les empreses digitals reclamant solucions i tindrem capacitat de detectar incidències similars en el futur. Som les principals entitats de promoció i defensa del català: Acció Cultural del País Valencià, Amical Wikimedia, Fundació.cat, l'Institut d'Estudis Catalans, l'Institut Ramon Llull, Òmnium Cultural, Plataforma per la Llengua, Softcatalà i Webmasters Independents en Català de Cultura i d'Àmbits Cívics. Així teniu la possibilitat de participar directament com a entitat col·laboradora de les iniciatives de l'Aliança Digital.
Per una altra banda, i tal com també ens conta el diari La Veu del País Valencià, Eliseu Climent ha rebut la medalla d'or de la Generalitat de Catalunya, juntament amb la cantautora Maria del Mar Bonet i l'escriptora Marta Pessarrodona, que també reben el màxim reconeixement institucional del Principat. I el mateix article ens dona informació de la personalitat d'Eliseu Climent. Nascut a Llombai, la Ribera Alta, l'any 1940, és un activista cultural i editor conegut pel seu compromís amb la cultura catalana. Llicenciat en dret per la Universitat de València, l'any 1968 va fundar, juntament amb la seva muller Rosa Raga, la llibreria i l'editorial 3 i 4, que va ser l'embrió d'un projecte cultural centrat en l'àmbit de les publicacions primer i poc després es va obrir a la dinamització cultural del País Valencià. A més de molta més informació, volem des d'ací, des de Píndoles pel Valencià, felicitar Eliseu Climent per aquesta distinció que ha rebut de la Generalitat de Catalunya, juntament amb la cantautora, com dèiem, Maria del Mar Bonet i l'escriptora Marta Pessarrodona. Finalment, volíem parlar-vos de la pèrdua, l'enorme pèrdua que hem tingut de la lingüista Carme Junyent. Carme Junyent és impulsora i directora del GELA. El GELA és el grup d'estudi de llengües amenaçades que Carme Junyent va impulsar. En una entrevista amb l'Institut d'Estudis Catalans, a la pregunta de per què és important mantenir la llengua, Carme Junyent ens deia això. No conec cap poble que hi hagi guanyat alguna cosa pel fet d'haver abandonat la llengua i, en canvi, en conec molts que hi han perdut molt pel fet d'haver-la abandonat. Doncs avui, justament, en l'espai Píndoles pel Valencià, volíem acomiadar-nos amb aquestes paraules que ens ha adreçat Carme Junyent. Carme Junyent, moltes gràcies pel teu treball. I fins ací el programa d'avui. Salut i que tot siga favorable. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.